mi m'agrada llegir. A mi m'agrada llegir. A mi m'agrada llegir. A nosaltres ens agrada llegir. El racó del lector, un podcast sobre lectura. Back and forth along this road, all these stops we just go by, to the faces that we know, to the faces that we hide. Yeah, we walk as if we're told, not a single head held high, to the ones we've come to know, to the ones we'll lose in time. You give me yours, I give you mine. You never wanted, you never wanted. I gave you yours, now give me mine. I never wanted it all. Benvinguts al racó del lector, un podcast sobre lectura. Ens trobem en la biblioteca del Col·legi d'Educació Infantil i Primària Heretats de l'Alcúdia i avui ens acompanyen Clàudia Barea, Maria Idrissi i Hanna Trespolí, de la classe de 6è B. Clàudia, com estàs? Jo molt bé i contenta d'estar així. Molt bé, m'alegre. Maria, com estàs? Jo molt bé. M'alegre també. I Hanna, com estàs? Molt bé. La primera pregunta que vull tornar a fer-vos és, us agrada llegir? Clàudia, tu t'agrada llegir? A mi molt. I quin tipus de llibre t'agrada? D'aventures, de misteri i de comèdia. I dis-me, Clàudia, en quin moment del dia t'agrada llegir més? Per la nit. Per la nit, abans de dormir? Maria, tu t'agrada llegir? Más o menos. Més o menys. I quan llitges, quins llibres llitges? D'aventures, de problemes, de comèdia, I quan t'agrada llegir més? en ningú moment. En cap moment. Bueno, en algun... si dius que llitges, en algun moment llegiràs, però bueno, molt bé. Hanna, a tu t'agrada llegir? Molt. I quin tipus de llibres? D'aventures i de misteri. I normalment quan llitges? Per la nit. Per abans de dormir també, com Laura? Com Clàudia? Com Clàudia? Vale. M'alegre molt. Vale, mireu, heu vingut a recomanar uns llibres i anem a començar per Clàudia. Clàudia, quin és el llibre que ens recomanes avui? Jo he portat el de Jerónimo Stilton, que és el primer llibre de la col·lecció, que es diu Mi nombre es Stilton, Jerónimo Stilton. I podries contar-nos un poquet de què va la història? Pues és una història que pues, Stilton va contratar a un ajudant i pues, a partir d'ahí ja va tindre moltes idees i se va ocorrir de tot. I, Clàudia, el llibre l'has triat tu? El triares tu perquè el tenies per casa? Claro. I per què triares este, per recomanar-lo? Pues perquè és molt divertit i te passaries hores i hores llegint-lo. Molt bé, ara després parlarem un poc més del teu llibre. Maria, quin llibre és el que ens recomanes? El meu és el mar. El mar. I qui ha escrit el mar? Ho saps? Maria Rius. I conta'ns un poc de què va el llibre? El llibre va d'aventures per baix del mar, platja, etc. I per què triares este llibre? Perquè és un llibre de a partir de 4 anys que vindria bé als de primària, infantil, etc. Molt bé.
Hanna, quin llibre ens recomanes? Detectives del corazón. Molt bé. I per què has triat este llibre? Perquè hi ha molt de misteri i està molt xulo. I conta'ns un poquet, de què va la història de Detectives del Pues Corazón? va d'un club de TEA, se diu que hi ha 5 xiques i pues fan com misteris, troben coses, intenten trobar els amos i tot això, etcétera, etc. Clàudia, què vols dir? Que Thea Stilton es la germana del Jerónimo Stilton. Mira que coincidència. M'he donat compte, quan has dit TEA m'he recordat que en algun capítol recomanaren llibres de Jerónimo Stilton i ens comentaren que la seva germana TEA tenia també una col·lecció d'històries. Molt bé. I Maria, no t'he preguntat a tu, què passa ahí en la història del mar? Pues que te enseñan puestos de que diuen de que la platja pues nadar y estirarte en la sombrita. Y de que en la mar pots trobar algues verdes, etc. Molt bé. Clàudia, anem a parlar dels personatges que apareixen en el teu llibre. Quin és el personatge principal? Jerónimo Stilton. Jerónimo Stilton, clarament, ja que ell és el qui ha escrit el llibre, doncs ell és el protagonista. I conta'ns, com és Jerónimo Stilton? Pues ell és molt distragut i pues, molt misteriós, perquè en la seva vida li passen moltes coses. I apareixen més personatges? Sí. Quins personatges apareixen per ell? Com Thea Stilton, Benjamin Stilton, Trampilta Stilton, que és el cosí, i Pinky Pig, que és l'ajudant, que va contratar. Molt bé. Quin és el personatge que més t'agrada de tots? Jerónimo Stilton. Per què? Pues perquè és molt misteriós, fa molts viatges a molts puestos i sempre té solucions per a tot. Molt bé. Maria, quins personatges apareixen en el teu llibre? Apareixen dos pescadors, un xiquet i una xiqueta, i persones en la planxa, en la platja, jugant. Molt bé. I quin és el personatge que més t'ha agradat? La veritat que tots, menys els de la platja. Però alguno en concret, alguno que... La xiqueta. La xiqueta? Molt bé. No té nom. Conta'ns alguna coseta que li passa a la xiqueta. No es passa res de que té un germà o un amic, no ho descriu, de que, com se diu això? Averigüen coses de la mar i coses així. I Clàudia, conta'm alguna aventureta que li passa a Jerónimo Stilton en el teu llibre, el que més t'hagi agradat. El que més em va agradar va ser quan Pinky li va obligar a passar tot l'any, tot el fi d'any, en el Pol Nord. Que allí va recórrer molts quilòmetres i no va poder ni clavar una dentera en el formatge. Hanna, quins personatges apareixen en Detectives del Corazón? Colette, Paulina, Nikki, Pamela i Violet. I quin és el que més t'ha agradat? Pues Colette, Per què? perquè és molt guapa. Conta'ns alguna coseta que li passe a aquest personatge? El que més t'hagi agradat del llibre? Alguna coseta que li hagi passat? Pues que quasi que va trobar el diari d'un xic i va ser el primer, quan va trobar aquest diari va ser el primer misteri pel club de TEA. Hola, soc Xavi i el llibre que recomano avui és
El racisme explicat a la meva filla, de l'escriptor marroquí Tahar Ben Yeyour. En aquest llibre, l'autor ens descobreix, en un diàleg amb la seva filla, els motius profunds que porten a les persones a comportar-se de manera racista. Per què són racistes? Per què tenen pores racistes? Què és el colonialisme i quines conseqüències té? Som racistes de naixement? Amb un llenguatge senzill, Tahar Ben Yeyour desenvolupa hàbilment la resposta, no sempre fàcil, a totes aquestes preguntes i el resultat és un llibre clar, senzill i valent que els nens agrairan haver llegit i que els adults no haurien d'oblidar mai. Si teniu l'oportunitat de llegir-lo, espero que us agrade. Adeu. A mi m'agrada llegir. A mi m'agrada llegir. A mi m'agrada llegir. A nosaltres ens agrada llegir. El racó del lector, un podcast sobre lectura. Bueno, estos són els llibres que vosaltres recomaneu. Heu vingut així al racó del lector a recomanar. Però en casa esteu llegint o teniu algun altre llibre per a llegir? Sí. A veure, Clàudia, tu per exemple, quin llibre? Pues de la col·lecció m'he llegit el segon, que és En busca de la maravilla perdida, i després tinc el 63, que és Operació Panettone. I després... Quants llibres té Jerónimo Stilton? Quants tenen? Tots No, n'hi ha més. N'hi ha més encara? Així n'hi ha 70, però tinc 83 en casa. Ah, No sé una quants bona passa. col·lecció. Molt bé. I tu, Maria, dius, tens algun llibre en casa que... Jo tinc molts, jo tinc una biblioteca. Alguno que vagis a llegir pròximament? No. Alguno que tingues ahí preparat per a llegir-lo? La veritat que no me lleg llibres jo en casa. Me lleg històries d'Instagram, Facebook, etc. Vale. Bueno, també és lectura, molt bé. Lectura curta, ràpida. I Francesc Puig està sobre l'amor. Molt bé. ¿Qué dius? És mentira, eh? ¿Pero qué diu esta? Cortas, es una mentirosa. Has retallat, eh? No. En tomas falsas. Això dona audiència. No. Es una mentirosa, Xavi. Vale. Hanna, Dime. tu tens algun llibre en casa que La montaña parlante. és de Thea Stilton? Sí. Vale, tens ahí preparat per a llegir. I conteu-me, què heu après de la història que heu llegit? Per exemple, Clàudia, mi nombre es Stilton, Jerónimo Stilton, t'ha ensenyat alguna coseta? Sí. M'ha ensenyat a que n'hi ha solucions per a tot i també que fa falta fer viatges per aprendre Mentirós. d'altres països. A tu, Maria, el llibre que has llegit t'ha ensenyat alguna coseta? La veritat que res, perquè jo sabia que en les platges se posava banyadors biquinis i de que sabia de que pescaven en la mar i sabia de que és que això de 4 anys, ho entens? Jo soc de 13 anys, doncs per mi no me valdria. Jo ho recomano als xiques de 4 anys, com la meva cosina. Ana, Detective del Corazón, t'ha ensenyat alguna coseta? Has après algo de ese llibre? Sí. ¿Qué? Pues que... No debería de tener yo. Pues que... Espérate. Que son molt guapes. I que... I que ja no sé quan. Espera que penso un poc més, xics. De que de l'amor s'aprèn algo. I Què del cor dius? també. D'amor. I també que... Pues si te trobes algo que ho tens que tornar i no t'ho tens que quedar. Mare meva. Si tu trobes un cor per ahí... Perquè el diari que se van trobar era les cançons d'una cantant que encara no se les sabia i estava composant. Conclusió.
Porque tienes que tornar a todos y que son muy guapos. Que lo que te trobes ho tornes, que no te pots quedar, perquè te... Molt bé. ¿Sabías que son ratolines? Mireu, ara el que aneu a fer és, mirant a càmera, aneu a cada una de ¿Y vosaltres... esa es la megua? Sí. Vale. El que aneu a fer és, primer Clàudia, després Maria i després tu, Hanna, aneu a recomanar el vostre llibre. Per què penseu que la gent hauria de llegir-lo? Dame la bola, no. ¿Vale? Per exemple, Clàudia, comença. A veure. Jo crec que hauríeu de llegir-lo perquè... No, jo crec no. Corta. No, corta no. Per què creus que la gent hauria de llegir el teu llibre? Perquè és molt interessant, el tipus de lletra és per a xiquets també. Dona igual l'edat, però el tipus de lletra és com que fa moltes tonteries. ¿Tonterías? I pues, és molt entretingut. Quan vas llegint-la, penses com si s'hagués dins el seu món, o això me passa a mi, i que pues, és molt divertit. Molt bé, gràcies. I és prou barato, que no costa res. Mira, este costa 8,95. O sea, 10 euros. Moltes gràcies. Hasta la Vale. próxima. Maria, Rei. te toca, La recomana tu bola, llibre. no va así, ¿para qué no? Maria, per què la gent hauria de llegir el llibre que has Este triat? llibre, el de ver... No, Rachel no. A partir dels 4 anys jo ho recomanaria. Així els xiquets aprengueren de què fan en la mar, etc. I què fan com se diu això? En la playa, com se tenen que vestir, etc. Etcètera. Corta, torna a fer. Vale. I No se talla res. tu, Hanna, Dime. recomana el llibre. Per què creus que la gent hauria de llegir-lo? Pues porque Explica. está muy chulo y porque pues cada capítulo como que n'hi ha més misteri, dona el xirlo Etcètera. i mireu xics, n'hi ha lletres molt xulis i això. I les lletres també s'entenen superbé, com veieu. I n'hi ha lletres de colorins per divertir-se. Doncs Clàudia Barea, Maria Idrissi i Hanna Hanna Trescolí, Trescolí. moltíssimes gràcies per haver participat en el Racó de l'Esport. Gràcies a tu, home. I als Home! nostres oients, gràcies per Ara escoltar-nos és l'iPhone. i fins un altre capítol. Adéu. Adéu. Adéu, tu també. Vull veure com es Tu també. Pace back and forth along this road. All these stops we just go by. To the faces that we know, to the faces that